trencant barreres viatgem fins a Castelló per a conèixer a Marta Senent, una jove emprenedora que ha muntat la seva pròpia editorial i a més col·labora amb la Fundació Borja Sánchez per a niños con lesiones cerebrales. Soc Marta Senent, directora de l'editorial ACEN. Me vaig llicenciar en la Universitat Jaume I en Humanitat. Quan vaig acabar vaig entrar treballant uns anys, però després de quedar-me en paro i després de publicar la meva tesina pel meu compte, vaig pensar en muntar-me una editorial dedicat a aquests autors que, com jo, les seues obres no eren publicades per editorials grans. Pues nosaltres, ACEN, volia vincular-se amb una causa social. Jo soc voluntària de la Fundació Borja Sánchez i la Fundació Borja Sánchez s'ocupa de nens i nenes amb paràlisi cerebral infantil. La Fundació naix a raïs de tindre uns mellissos, que el segon en nàixer va tindre una lesió cerebral, i dades totes les circumstàncies que vam vivir, doncs vam optar el meu bon millor a crear una fundació per ajudar a tots els xiquets i les seues famílies. En aquesta fundació fem diverses activitats. Unes estan envoltades en la part més assistencial, que és una mica tindre cura dels xiquets a nivell d'assistència psicològica, a nivell de fisioteràpia, a nivell de cuidats mèdics que aquests nens necessiten. Fa un any que soc voluntària i el que faig és que duc el blog de la Fundació, contant un poc la meva experiència, les activitats que faig en els xiquets ACEN, si fan alguna eixida, també vaig. Després també tenim una secció que és de tallers formatius per als pares i els professionals que estan una mica en aquest món. Llavors el que donem és informació, perquè moltes vegades la gent que té un xiquet o una xiqueta amb aquest problema no sap molt bé on dirigir-se, quines són les millors tècniques, les millors teràpies. De cop i volta te trobes en un món totalment desconegut, que a vegades és complicat d'entendre. I sobretot vaig també com a exemple per un munt de xiquets que tenen paràlisi cerebral. Jo també vaig ser xiqueta i que veig en el pare que quan els xiquets es faran majors poden aplicar a tenir una vida feliç i completa. El que volem aconseguir és que aquests xiquets i xiquetes estiguin immersos en la societat. No anem a organitzar una activitat només per a ells, anem a buscar activitats que ja es facin per a xiquets i xiquetes i anar a nosaltres. La nostra tarea principal és búsqueda de finançació per a la Fundació. Més o menys el que fem és entrar en l'ordinador i intentar localitzar totes les empreses, subvencions. Gràcies a la teva col·laboració ajudaríem més a conèixer la Fundació fora en altres llocs i podries portar més gent perquè ens coneguin. Unis-te al Teaming, un nou sistema de donacions per només un euro al mes. www.fundacionborjasanchez.com. Bé, jo quan vaig acabar la carrera vaig voler fer el doctorat i el doctorat per fer la tesis antes han de fer un treball d'investigació. L'antigua tesina, que seria, aleshores la vaig fer, la vaig llegir, me la van qualificar d'un 10 i bé, ja està. I jo van dir, ui, ja s'haurà de quedar en un calaix, tanta feina, 2 anys de feina. I vaig a veure si algú me la vol publicar. I al no voler me la publicar perquè em van dir que era un tema que no interessava, me vaig publicar jo, autopublicar el llibre, que se diu Arte y Discapacidad, otra visión del arte, que parla sobre quina és la imatge
que s'ha donat en l'alt de les persones de diversitat funcional. O si hem estat presents o no hem estat presents. Nosaltres en el CNL que fem és que publiquem obres d'autores i autors novels. Les grans editorials moltes vegades veuen que el tema d'una obra, independentment que sigui de qualitat o no de qualitat, no és rentable. Aleshores, la gent se dedica precisament a aquests autors, als autors que les seues obres sí que tenen una qualitat, però que no són de garanties. I la nostra idea és continuar i que molts autors novels i no tan novels puguen veure les seues obres, publicar-les i difoses. Jo vull fer-me visible i jo crec que ho estic fent per demostrar a tot el món que les persones en diversitat funcional poden ser tan vàlides com qualsevol altra. I tan no vàlides com qualsevol altra. Són persones. Si eres autor novel i vols veure publicada la teua novel·la, www.acens.org.